passem a aquesta segona part i començarem per donar les gràcies al que ens ha presidit aquí, en aquest llibre. És en Seb Esparra. Pels que no coneixeu en Seb Esparra, naixia l'any 46 al poble de Secuellamos, a la província de Ciudad Real. Va venir a viure a Girona al vols dels anys 70 i va cursar estudis de magisteri per lliure. Va ser cofundador de l'Escola d'Adults de Salt, un excel·lent professor d'Universitat de Girona. Els seus alumnes tenen un gran record, d'una manera especial, les educadores socials que varen tenir ocasió de fer pràctica a Nicaragua. Mai et podrem agrair lo suficient. Gràcies a tu. La nostra filla va fer el pràcticum al Gotal, treballant amb els anomenats nens del carrer. L'educació, la política i la solidaritat omplen el teu rebost. Has escrit un pilot d'articles, poesies, llibres. El penúltim, l'Escola Nostra de cada dia. Fa poc que es va presentar. Gran admirador i seguidor d'Eduardo Galeano, Paulo Freire, Orlando Pineda, gran col·laborador i animador de les campanyes d'alfabetització a Nicaragua, de la perspectiva pedagògica de l'amor amb el mètode Si Puedo, animador de l'agermanament de Salt Quilalí de Nicaragua. La seva participació en la campanya de l'agenda llatinoamericana ha sigut sumament importantíssima. Va ser el que va fer la ponència de la primera presentació de l'agenda Girona. Després, amb altres indrets de Catalunya, fins inclús a Nicaragua, Sant Bartolo, Quilalí, Palacauina. Hem tingut la sort de viatjar junts a Nicaragua. Has escrit algun article de l'agenda. Per acabar, doncs, deixeu-me llegir 2 fragments d'aquest seu últim llibre, aquesta biografia, aquesta despedida. La educación es una herramienta para practicar la libertad, para cultivar la esperanza, para desocultar la realidad, para reer el mundo y la vida, para recuperar la palabra, para hacernos personas críticas y transformar la societat. Un altre fragment que trobarem en aquesta obra preciosa. ¿Cuánto vale la pena una sonrisa? ¿Cuánto vale un efecto? ¿Cuánto vale esa mano abierta que nos acoge? ¿Cuánto vale la noche, el día, la solidaridad y la justicia, los sueños y la utopía? ¿Cuánto vale un poema? ¿Cuánto vale el amor? ¿Cuánto vale la vida? ¿Cuánto vale la lucha por un mundo mejor? ¿Cuánto valen? Díganlo si pueden. Gracias, Sebas. Donat que en Sebas no ha pogut ser aquí present, entregarem el símbol que entregarem aquest any, que és un petit diploma. En Pau, el nostre secretari de la Comissió de l'Agenda, l'entregarà a la seva germana, que avui es troba aquí, la Pilar. Doncs Pilar, amb molt de gust, si vols representar el teu germà.
Bueno, ja ho sabeu que en Sebas no pot ser avui aquí, en presència, però segur que hi és. Això li arribarà, d'una manera o altra, un moment o altre això li arribarà. Agraït segurament d'aquest record al seu compromís i a la seva militància amb la solidaritat, i jo estic segura que ara diria que la vida s'acaba però la lucha sigue, no? Per tant, gràcies a tots. Ell sabia que no podia ser-hi avui, però d'alguna manera, a través d'en Manel, sé que ha fet arribar a Aragó. Doncs Manel, si es pots llegir el seu missatge, sisplau. Segur? Sí, per creuar. Bona tarda. Per mi és un autèntic honor llegir aquest text breu que ha fet en Sebas per tal de ser present, com tots sabem que ho és, en aquesta celebració. Bona tarda a tothom i mil excuses per no poder acompanyar-vos personalment. Em sap greu. Em vull referir especialment al reconeixement històric de les causes de l'agenda llatinoamericana mundial a 5 persones, una d'elles un servidor, anunciat per avui. I voldria destacar que entenc aquest reconeixement com un gest coral i participatiu propi de l'educació popular que genera i alimenta l'agenda des del primer dia fins a aquesta data, any de 2023 proper. Vull dir que a casa nostra, des d'un primer Jordi Planes, educador motor sempre, a l'actual Jordi, també arbucinc, passant pels Delàs, Mancebos i tantes i tants que han fet, refet i divulgat l'agenda, els calendaris i els materials didàctics, tenim moltíssima gent anònima que ens ha ajudat a poder reconduir la vida amb la certesa que cap esforç no cau en terra xorca, que ens diu el poeta. L'agenda, així, és comunitat, és poble en camí al servei de les grans causes, i així crec que la va pensar els Casaldàliga, Vigil i demás pares i mares fundadors. I així crec que continuen repensant-se aquí per tots nosaltres avui i espero que sempre sigui així. Felicitats a tothom i recordeu, el món viu, el compromís i la lluita segueixen. Salut, Sebas Parra. Joan, toca a tu. Vaig conèixer en Joan Sorroca arran de les campanyes bones de Justícia i Pau. Llavors estaves de regidor a l'Ajuntament de Torroella de Montgrí a la primera legislatura. Eres professor de l'Institut Sabargués de Girona. Entre altres coses vàrem editar alguns materials, no sé si te'n recordes, juntament amb les Arbúcies. Educar per la pau. Un clàssic. En aquella època no hi havia ordinadors, ni hi havia res. Però ja burxàvem a treballar junts. I aquesta oposició la vam editar amb el que tens una mica al costat, que és l'Ajuntament d'Arbúcies i algun altre ajuntament que hi havia per aquí. I hi ha belleses en aquest document, que encara jo dic que és un clàssic. Per exemple, parlava llavors dels drets de l'infant, l'article 10è, i l'infant ha de ser protegit contra les pràctiques que poden fomentar la discriminació racial, religiosa o de qualsevol altra mena, i ha de ser educat en un esperit de cooperació, tolerància, amistat entre els pobles, pau i fraternitat universal. Pau i fraternitat universal.
i amb plena consciència que ha de consagrar les seves energies i aptituds al servei dels seus semblants. Fa dies d'això, Joan, però n'hem fet d'altres. Te'n recordes del darrer discurs? Quants mils n'hem repartit. I llavors, esclar, era el paper. Però ara hem anat fent coses. Fixa't que inclús recordaràs això que he posat aquí, coses aquí dins. Se'n recordes, la carpeta? Com van fer la carpeta? I els de Sarrà, com van fer el mapa i el calendari que encara existeixen? Quina passada! Com no ens en podem recordar d'això? La història compta molt, pesa molt. Però vull recordar una cosa, també, d'una persona que no hi és aquí en Vallmajor. Érem més de 60 en aquella classe, Joan, els sobreguers, que va venir aquí en Vallmajor. Com escoltaven aquell testimoni d'aquella persona, del sofriment que passaven a Ruanda, les massacres que hi havia. Era un testimoni. I els adolescents que tu has parlat tenen la pell fina, escoltaven. I un se va aixecar i va dir: què podem fer? Què podem fer per canviar aquesta situació? I en Quim, amb una metàfora que la recordarem sempre, és molt senzill. Els pobles oprimits, els de la Feixa de Baix, els de l'Àfrica, eren una tortuga que anava caminant. I heu vingut els de dalt, els poderosos, els de la Feixa de dalt, i heu posat el peu al damunt. Aixequeu el peu. Deixeu d'explotar, deixeu d'oprimir, deixeu de colonitzar, volia dir aquesta metàfora. Te'n recordes, Joan? Quina meravella. Vas promocionar aquell agermanament també de Torroella en Sant Juan del Sur, de Nicaragua. Quan a mi em van elegir president de Justícia i Pau de Girona, tu vas ser el primer, jo podríem dir el primer assessor. Recordes quin tip de venir a casa teu quan estava a la carretera de Barcelona? En Joan, que és educador i museòleg, quan ell estava vivint a Vic per arrencar el Museu de la Pell, vàrem reunir-nos un grup de gent per mirar com podíem fer el pas de convertir l'agenda llatinoamericana en una campanya d'educació popular amb els humans. Tot i que l'agenda va arribar a Girona de la mà de Justícia i Pau, vàrem proposar a la coordinadora d'ONGs si acceptava fer-se seva la campanya, tot creant una comissió per animar, coordinar la campanya. Així va néixer la comissió de l'agenda llatinoamericana a Girona, al Museu de la Pell de Vic. Des de llavors fins a l'actualitat, en Joan sempre ha estat col·laborador de la campanya, amb articles, presentacions, creant recursos pedagògics, com dèiem ara, el mapa de la vergonya, aquest cartell que heu vist ara, aquesta altra. Què més hem fet? No direm gaires més coses. El llibre, Com salvar-nos el planeta, que el tenim allà, fa 11 anys que s'havia escrit i ara l'hem tornat a actualitzar. La campanya sobre el decreixement, que per cert, el coordinador de l'agenda, Josep Maria Vigila, ignorava aquest tema i a partir de llavors l'agenda ha enfortit i dedicat cada any un premi. Joan, ets un exemple de solidaritat, d'un valor humanístic. Gràcies, Joan, de tot cor. Bé, bona nit a tothom. I us haig de manifestar sincerament que em trobo molt incòmode, com poques vegades ho havia estat, perquè l'agenda llatinoamericana són moltíssima gent al llarg d'aquests anys que hi han col·laborat, i jo penso que hi havia una manera més fàcil de donar l'agraïment, si és que som realment en representació de diverses persones, que era fer un sorteig.
Si hagués fet un sorteig, hagués tocat a qui hagués tocat, i jo crec que hagués sigut més just i comprensible. I per això la meva incomoditat hi em trobo com una mica entre espasa i paret. Per què? Doncs perquè, esclar, si jo hagués rebutjat aquesta menció, em sembla com un lleig a tota la permanent de l'agenda, però acceptar-la vol dir que represento en aquest moment moltíssima gent. Digui el que digui, s'ha mal vist per alguna de les persones que formem part l'agenda. Per què? Perquè els de l'agenda, tot i que estem a la mateixa graderia, el mateix sector, cada un ocupa un seient diferent. I el món es veu, depèn del seient que estàs. Per tant, l'únic que jo puc dir, en tot cas, fer precisament un elogi a la pluralitat, un elogi a la diferència. Feu el que vulgueu o fem allò que ens sembli, perquè que se doni aquest reconeixement no vol pas dir que ens acomiadeu, suposo. Però exigeix una constant reflexió i un debat permanent si és que volem reeixir tot el treball de l'agenda. I aquest treball ens ha de portar a defensar precisament que hi ha moltes maneres de veure la realitat i ens hem de respectar aquestes diferents formes. No fos cas que ens tanquéssim l'agenda. Hem de tenir les finestres obertes, perquè entra aire nou. Només els que es tanquen i es van tancant no se'n donen compte que poden arribar al fanatisme o posicions absolutes. I per això, en els últims extrems, el tancar-se pot portar a posicions pròpies de Savonarola. La puresa. Som els bons. Els altres estan equivocats. Ull, perquè Savonarola va acabar malament. Ell mateix va cagar la foguera, però abans havia engegat moltes fogueres a Florència, a la plaça de la Signoria, fent el foc de les vanitats. Com que era pur, cremava tot allò que a ell li semblava que era impur. Però entre aquestes coses que va cremar, terrible, va cremar obres de Petrarca, obres de Boccaccio. És el que pot passar qui cerca la puresa absoluta. En canvi, jo m'agradaria que la gent continués aquest respecte a la pluralitat defensat per precisament un de la mateixa època, que van ser coetanis i van viure en el mateix convent de Sant Marc de Florència, que era Pico della Mirandola. Pico della Mirandola és l'altra cara de la moneda de Savonarola. És una persona que defensava precisament el dret a la diferència, el contrast, el respecte a l'altre, el que precisament allò que ens dona energia és quan sabem escoltar, més que a vegades dir, saber escoltar. I per això aquesta petita reflexió, que no compromet a ningú dels que ens assentem a la graderia, simplement és dir, continuem d'aquesta manera, no fem res que ataqui en aquell que es descuida una coma. No, la coma a vegades no té importància. El que té importància és ser solidaris i combatre totes les injustícies, perquè no hi pot haver pau si no hi ha justícia. Moltes gràcies. Obre aquell, Jordi. No, va més bé aquest. Va més bé aquest? Sí. Bueno, sí, amb aquest. Núria,
la Núria Ribes, de Riudellots, infermera de l'Hospital Psiquiàtric de Salt, des de la històrica incorporació a la Comissió de l'Agenda Llatinoamericana, va dinamitzar les jornades de debat sobre els continguts de l'Agenda Llatinoamericana en el mateix Hospital de Salt, que és un dels actes més importants de la campanya. Ha sigut la correctora supermeticulosa en escrits relacionats amb l'agenda, mapes, calendaris, el mateix llibre com Salvar-nos el planeta. Les seves aportacions sempre han sigut molt ben considerades i en lo possible portades a la pràctica. Donat que després de tant de temps compromesa en la Comissió de l'Agenda, ha decidit fer un pas al costat, però amb la condició que seguirà col·laborant amb el que sigui. Els teus companys i companyes de la Comissió de l'Agenda Llatinoamericana ens ha semblat que avui, en aquest recital, era el moment més oportú per donar-te les gràcies. I proclamant-te sòcia d'honor amb tot cor. Ai, valga'm Déu. I em posaré vermella, tan blanca que sóc. Valga'm Déu. Això és una exageració, eh? Però bueno, gràcies a tothom, bon vespre a tothom. I us volia dir que quan en Jordi em va comunicar aquesta proposta de la permanent, bueno, jo em vaig quedar una mica descol·locada i ara m'hi acabo de quedar del tot de descol·locada, perquè vaig trobar això, que hi ha molta gent que ha participat molt més activament que no pas jo a l'agenda, i en tot cas li vaig dir Jordi que acceptava representar aquest reconeixement fent-lo extensiu i en nom de totes les persones que han format part de l'agenda en algun moment o altre. I com que l'acte d'avui va d'agraïment, va de poesia i va de música, jo per correspondre-hi llegiré uns versos que vull dedicar a l'agenda i que a mi tant m'ha donat. Gràcies a la vida, que tot m'ho regala. M'ha donat la vista per poder mirar-te, veure llums i ombres, colors que m'envolten i totes les llums de la nit estrellada. I entre un mar de gent, la gent estimada. Gràcies. Jaume Soler, de Can Nic, i jo, Jordi Planes, de Cal Esparter. Dues famílies veïnes amigues d'Arbúcies. En Jaume era flaquer i jo era planxista. De tot el llarg tarannà d'en Jaume hi podria destacar tantes i tantes coses. El seu compromís de servei polític, social, solidari, des del 3 d'abril del 1979, quan la Cicle Escupa va governar una colla d'anys a l'Ajuntament d'Arbúcies. Pels vols de l'any 1984, en Quim Pla, en Pau Descansi, havia sigut vicari d'Arbúcies, en Quim Pla, pobret. Ell estava a Justícia i Pau i vàrem anar a Arbúcies a presentar la campanya del 0,7%, te'n recordes? Allà a la Caixa. 0,7%, una qüestió de justícia. Recordo que al final de l'acte tu vas dir més o menys aquestes paraules. Aquesta ja no és només la campanya de justícia i pau, sinó que també és la nostra campanya. I penso proposar al pròxim ple de l'Ajuntament de destinar d'immediat el 0,3% dels nostres pressupostos a la cooperació i solidaritat internacional. A partir d'aquí es fa una campanya, recollida de signatures a favor d'aquesta causa. Llavors alguns ajuntaments s'hi van afegir i es va crear el que és ara el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, el qual va ser secretari durant 17 anys. El vostre programa electoral ja figurava en els objectius, més o menys això, promoure la solidaritat activa amb els pobles del mal anomenat Tercer Món,
organitzant campanyes de sensibilització i augmentar el percentatge de cooperació. Crec que vau arribar a superar inclús el 3%, no sé, més o menys, del pressupost municipal. Vau complir el que vau dir, no tothom ho fa, Vau complir els objectius i promeses organitzant, animant, facilitant qualsevol proposta que sorgís del poble en aquesta línia. Podria destacar, per exemple, la Jornada dels Drets Humans a Centreamèrica, junt amb la proposta al Nobel de la Pau al 92 en Casal d'Àliga. Aquesta és la carta que en Casal d'Àliga us va enviar. Tot el meu agraïment i ja per sempre la meva comunió. El vostre nom i el vostre acolliment enmig de les meves causes, entre cometes, que em penso que són les causes del Déu de la vida i dels germans de la terra, em va donar una alegre sorpresa. Arbúcies ja ha passat a ser geografia del cor. Vosaltres sou muntanya i mar, alts i oberts, sigueu sempre. En la recerca de la pau, amb justícia i en la passió dels drets de les persones i dels pobles, ens retrobarem sempre a l'una i l'altra banda del mar. Voldria abraçar i agrair a tots aquells i aquelles que van col·laborar en les jornades solidàries del març. Feu per mi, fraternalment, Pere Casal d'Àliga. A la plaça de la Solidaritat, que vàreu inaugurar, i vas voler posar aquella frase que a tu t'agrada tant, però que a nosaltres també, i que hem posat tots els mapes Peters, el mapa de la vergonya, inclús aquí també l'hem afegit, aquesta frase que tu ja saps, no? La solidaritat, per sobre de tot, és la proclamació, la reivindicació, la implementació de la justícia. A Hondures, Guatemala, el nostre sempre hi ha figurat. I en aquest modest diploma també li ha pogut posar Jaume. Us vàreu agermanar amb el poble nicaragüenc de Palacabuira, amb la coincidència que Joan Sarroca va ser el testimoni de la signatura d'aquell acte. Si n'ha passat temps. En Jaume ha participat presentant la campanya de l'agenda a diversos llocs. Gràcies, Jaume. Moltes gràcies. Bé, bona nit a tothom. Gràcies per haver pogut ser convidat i haver pogut fruir d'aquesta estona intensa en tots els sentits, des del punt de vista artístic, musical i sobretot poètic i de compromís. Tenia 4 coses aquí i jo crec que en aquest moment, si m'ho permeteu, només vull dir o fer una prèvia a 2 agraïments. Que assumeixo tot el que els companys i companyes han anat expressant aquí, perquè és una causa comunitària, una causa col·lectiva, i sobretot assumeixo de la primera a l'última paraula, per raons òbvies, l'escrit d'en Seba Esparra. Pràcticament no vull dir res més, ni expressar, perquè en el que ens ha deixat avui per escrit en Sebas és impossible resumir-ho, perquè darrere seu, darrere d'aquell text, hi ha una vida sencera que no s'acabarà mai. I una lluita que un dia, gràcies a ell, la guanyarem. 2 mots més de comiat.
Gràcies a tots els companys i companyes de l'Agenda. El primer mot és d'agraïment. Agrair a tot l'equip de l'Agenda els que ens han aportat durant aquests anys, 32 anys, no? Ja. Per el seu acompanyament i la divulgació de les causes d'en Pere i que, evidentment, expressa d'en Pere va arribar a ser també causa nostra de la gent d'Arbúcies i de la gent dels que esteu aquí, evidentment, també. Per tant, moltes gràcies a tot l'equip. I el segon mot ha de ser bàsicament d'encoratjament. Vivim moments de crisi sistèmica gravíssima, no vull fer catastrofisme, sinó veure amb els ulls de la realitat, no ho podem amagar, i evidentment quan l'espècie es juga a la supervivència per la via de l'impacte del model econòmic sobre l'ecologia, sobre les vides i alhora pels riscos reals d'una guerra nuclear, que l'agenda hi sigui i sobretot que l'agenda en aquest moment de crisi continuï és una espurna d'esperança, d'il·lusió que us agrairem. Sisplau, no us rendiu, no retrocediu i compteu humilment amb els que també des de segones rengles hem pogut acompanyar amb seguretat i amb alegria la lluita. Per tant, i acabo altra vegada amb en Sebas, sembla que ha dit la vida viu i la lluita continua. L'agenda ens hi ha d'ajudar. Endavant, companys. Irene Caselles. L'Irene, que per cert fou alumne d'en Joan Sorroca. Quines coincidències a la vida, Fa molts anys, era cap al 1985, després que el Punt Diari, en el marc de la campanya de l'Objectiu 0,7%, decidís destinar una pàgina completa a notícies de solidaritat i cooperació. Fou l'Irene Caselles, la periodista designada per coordinar aquesta pàgina, junt amb un equip de voluntaris. Més endavant també el setmanari Presència. Feu ella mateixa, la Irene, seguir al davant d'aquestes publicacions. Tota la seva carrera professional ha sigut d'una periodista exemplar i sempre ha vetllat perquè el reportatge anual que fa en l'actual setmanari de la República sobre la campanya de l'Agenda fos el més ampli possible. Enguany, aquest any, s'han pogut publicar 4 pàgines. Ella diu que és la seva feina, però sabem que hi ha moltes maneres de fer la feina. I una de les bones maneres és aquesta predisposició, aquesta senzillesa, que en tot moment ha demostrat, ha entrevistat lúcidament a molts companys i companyes de camí. El mateix Josep Maria Vigil, Josué Alemán, Jaume Soler fa 4 dies, etc. Sincerament, t'encoratgem per seguir endavant i molt, i tots els periodistes que estan compromesos per aquesta causa. Gràcies, Irene. Bueno, no hi veig gaire. Una mica la gata. Digues alguna cosa. Sí, home, algú diré. Bueno,
Gràcies, Jordi. Mira, si en Joan estava incòmoda i la Núria estava sorpresa, jo estic flipant. Bàsicament perquè és el que diu en Jordi. Jo, quan m'ho va comentar això, el primer que li vaig dir, home, a veure, jo faig la meva feina cada any amb l'agenda en tot el que puc. Però bueno, ell va insistir i jo realment us vull agrair aquesta menció, perquè en veritat penso que realment sí que s'ha de posar en valor la feina que intentem fer els periodistes una mica compromesos per donar veu a una iniciativa tan important com és la de l'agenda. No només aquesta, altres causes. I jo només puc estar agraïda a tot el que he pres durant aquests que portem 4 dècades. Clar, als 90, als 2000, als 2010 i als 2020. O sigui, portem 4 dècades ja d'agenda. En aquest temps hem après molt i només donar-vos les gràcies a vosaltres i intentar mantenir aquest esperit de voler donar veu a totes aquelles veus que per desgràcia no tenen en el món actual tanta ressò com haurien de tenir. Estem en una societat on hi ha proclames completament falses, eslògans partidaris, fake news i informació molt manipulada, i llavors poder donar veu a informacions o notícies que realment tenen contingut, que tenen un gran valor, crec que és la feina que a la pràctica hem de fer els periodistes. Moltes gràcies. Bé, per acabar, i evidentment donar les gràcies a tots els que heu col·laborat, i ara mateix veig tants i tants, com deia la Núria, no? Ara mateix veig a Cisco Miró, tantes hores que havia dedicat, treballat apassionadament cada dia. En Quim, com van començar el col·lectiu de Celrà, que va ser secretari, un meticulós secretari de l'agenda llatinoamericana durant molts anys, tants i tants que hem fet possible, i que amb aquesta esperança que ja anem trobant qui ens va suplint, però sense deixar a la mesura del possible la participació. Com que ja anem a acabar, crec que amb un parell de peces musicals, o una peça musical... Ha arribat l'Ester, Sí, ha arribat una persona que per circumstàncies de la feina doncs no ha pogut estar aquí, l'Ester, i que sembla que sí que ens podrà acompanyar amb una peça musical, i si no esteu cansats. I jo ja em despediria, però recordant una vegada més i un crit de l'esperança amb aquest poema tan curt que l'hem publicat ja tantes vegades, el de Pere Casaldàliga. És tard, però és la nostra hora. És tard, però és tot el temps que tenim a mà per fer el futur. És tard, però som nosaltres a aquesta hora tardana. És tard, però és matinada si insistim una mica. Doncs moltes gràcies. Doncs, Ester, tens la paraula, tu, amb la teva música. Es pot enrotllar la guitarra? Allà. O no? Em sembla... Enrotllar la guitarra? No ho sé. Això sí que no ho sé jo. No hi ha taula de so? No. No. He vingut amb una guitarra elèctrica. Vols la meva? Vale. Sobre la marxa, Sí? ja ho dieu. Vale. Doncs acabarem amb aquesta peça musical. Aquí sobre la marxa, ja ho dieu, Cap problema. Ester, si vols venir aquí, per la qüestió que estem filmant. A veure, un segon. Sento el cor com batega, les mans tinc obertes, a punt de saltar. Veig que la vida va de pressa, que si dorms el son t'atrapa i la
petons quan toqui el cel. I tranquil que jo conec molt bé el camí, t'ho posaré fàcil, et diré fred o calent. Si juguem a amagar i no em trobes, estaré a sota el llit. I que cada tecla que toquis del meu cos faci sonar sons que ni jo conec l'acord, que trobem el ritme i ens obrin els llençols. Oh, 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 I si un dia crido que sigui de plaer, fes que em torni boja allò que tu en saps fer, que vinguis a callar-me amb petons quan toqui el cel. I que cada tecla que toquis del meu cos faci sonar sons que ni jo conec l'acord, que trobem el ritme i ens obrin els llençols. Oh, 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 oh. M'acompanyeu? Gràcies. Gràcies. Gràcies a tothom. La lluita continua per molts anys. Adéu-siau.